collons, el de les galàxies, que has vingut a Carnestoltes? Ramiro, jo sóc ton pare. Tu que tens que ser mon pare, ninot enxerolat. Tindràs el cap igual que les carabasses en la calor que fa, no? Driver, com tens el tema? Heu testat o no? Tu, Montgomery, i aquestes maquinetes que tens així davant, això per què collons és? Caixer automàtic? Per on es treu la pasta, per així, tu? O no n'hi ha pasta? Això què és? Per fer-te més guapo o parlar ràpid a Nashville? Allí a pegar palo, però sense parar. A tothom i al que es presente. En Nashville, Tennessee, no mos enganyem. Dona recuerdos al lloc oscur, ninot enxerolat. Allí a pegar palo, però sense parar. A tothom i al que es presente.